En aquest vídeo tutorial veurem com posar en marxa el robot Escornabot. En la pàgina d'Escornabot tenim tota la documentació per a que això siga possible. Ens anem a com fer-ho. Haurem de triar el robot que hem construït. En el nostre cas és el Placidus, que és la primera versió del robot. El seleccionem. En el procés de construcció teníem uns materials que podem visitar. Tots aquests són els materials que ens han fet falta per a construir-lo. Per a construir la botonera hem hagut d'utilitzar una placa de tires i soldar els components. Aquí, a aquesta pàgina vindrem després, es diu com configurar les lectures de la botonera. Aquesta pàgina és important, és la guia de muntatge. Si fem clic s'obrirà un document, una presentació en la que veurem pas a pas com podem muntar el nostre robot. Totes les peces imprimibles, els components electrònics, els components de ferreteria, fins a arribar a tenir el nostre robot completament muntat. Que estarà... aquí encara li falta connectar la botonera i ahí tindríem ja el robot. Si avancem, ens anem ja a la primera part que ens interessa. Com configurar i carregar el firmware del robot. En l'Arduino que porta, en aquest cas un Arduino Nano, el primer que haurem de fer és aconseguir el firmware. Està en la pàgina de GitHub d'Escornabot. Anem a visitar-la. Haurem de triar la versió per a Placidus i descarregar-la. Fem clic al codi i el guardem. Este codi hem de tenir-lo en la carpeta d'Arduino del sistema, en la carpeta Sketchbook. En aquest cas ja el tinc. L'únic que hauríem de fer és descomprimir aquest fitxer i la carpeta que conté. El fitxer conté una carpeta, llançar-la, copiar-la, descomprimir-la en la carpeta Sketchbook. Podem reemplaçar-la, no hi ha cap problema. Ja tindríem el programa en l'ordinador, el programa que necessitarà el robot per a poder funcionar. Ese programa, si en la següent pàgina ens indica que hi ha un fitxer de configuració, aquest, el que atacarem ara a continuació també. Així s'explica com compilar el firmware. Si seguim, podem seguir els passos, però en seguida els explicarem. I ja es passaria al següent robot. Aleshores, el que veurem a continuació serà com compilar i carregar el firmware i com configurar les lectures de la botonera. Comencem pel firmware, connectem el robot a l'ordinador i obrim a continuació la IDE d'Arduino. En la IDE d'Arduino ens anem a fitxer, Sketchbook i Arduino Placidus Escornabot. Així tenim un fitxer de configuració que és aquest, el seleccionem i s'obri la pestanya de configuració. No fa falta tenir-lo tan gran i ens anirem directament a on estan els valors que definim per a la botonera. És important
comprovar que el nostre robot realment respon a aquests valors de lectura. Vale, estos són els que estan per defecte, però el nostre robot segurament no seran exactament els mateixos. Això és el primer que anem a fer abans de configurar i enviar el programa, serà canviar aquests valors. Anem a copiar-los i els pegarem en un fitxer de text. Ara ja els tenim. Tenim els valors que venen predeterminats. El que farem a continuació serà, i la primera part serà, comprovar i configurar les lectures de la botonera, val? Per a que Placidus identifiqui en cada moment si li estem indicant que hem polsat que avance, que gira a la dreta, que retrocedisca, que gira a l'esquerra, que inici la seqüència de que li hem introduït o que esborre esa seqüència, val? Ens anirem a la interfície d'Arduino, l'obrim, recordem sempre que l'escornabot ha d'estar connectat a l'ordinador. Obrirem un fitxer d'exemple de lectura de les entrades analògiques. En aquest cas està correcte perquè prendrà lectures i ens mostrarà en pantalla lectures de l'entrada analògica 0 de la targeta d'Arduino. Primer comprovem que la targeta seleccionada és la correcta, Arduino Nano, està bé, i que el port és el port USB. Una volta fet això, pugem el programa a l'escornabot, a la targeta Arduino que incorpora escornabot. Ja està enviat i ara el que farem serà monitoritzar els valors. Obrim monitor sèrie i ahí es dona una sèrie de valors. Val. Ara mateix no estem prement cap botó i per això els valors són 0. Si polsem el botó d'avançar, ahí tenim valors que oscil·len entre 470 i 469. Si no som capaços d'averiguar quins valors de lectura està donant-nos, el que podem fer és utilitzar una ferramenta de captura de pantalla com és Shutter. Seleccionem la finestra de lectura i ahí tenim ja una captura dels valors 468, 470, 469, pues el valor majoritari segurament serà 469. El posem, canviem el valor que venia per defecte, ens anem al valor de la lectura de la dreta. Polsem el botó de la dreta, ahí es donen els valors i es farem una fotografia. Ahí tindríem 589, 588, sembla que 589 és el valor predominant. El canviem. Vale, farem el mateix a la resta de valors. L'últim valor que hem obtingut seria 710 per a el botó d'esborrar la seqüència de comandaments que l'havien dit. L'últim que ens quedaria seria compilar i carregar el firmware, però en els valors que hem obtingut abans, les lectures correctes. Anirem a aplicacions, obrirem la IDE d'Arduino i seguidament ens anirem a fitxer, sketchbook, escornabot. Ens anem al fitxer de configuració, busquem els valors de l'entrada analògica 0 i els substituïm pels valors que tenim que són els correctes per al nostre robot. Una vegada substituïts, guardarem el fitxer i ja podem verificar i compilar el programa i a continuació ens diu que està correcte, el pugem a la targeta Arduino que té incorporada el nostre robot. Pujada enllestida, ja podríem
tancar Arduino, podrien tancar tot, desconnectem el robot i ja podem començar a utilitzar el nostre robot Escornabot. I fins així el videotutorial per a posar en pràctica en marxa el robot Escornabot.